L'escriptura literària és un viatge i l'Isidre Grau és un excel·lent guia en aquest trajecte. La maleta de l'escriptor, llibre que ha presentat a la Biblioteca de Cerdanyola en distesa i apassionada conversa amb una altra autora local, Aina Sastre, proporciona precisament aquest equipatge per aconseguir que arribem al destí feliç de la creació. La maleta de l'escriptor neix d'una sèrie d'articles publicats al diari Avui i conformen un mapa amb les eines narratives que necessitarà un autor des dels plantejaments previs a posar-se a escriure, a la construcció de personatges, al punt de vista o als recursos de l'estil literari. I la primera tongada la vaig titular Narratòria, sortia al diari com un títol de la secció, i que es basava principalment en els recursos narratius, que en diem, que de fet és una mica això. Després vaig fer una altra segona temporada, ficcionari, que en deia, que eren les dificultats més llarg de l'aprenentatge, no? Com si t'hi fiques, doncs què et trobes. I l'última temporada va ser modelari, que analitzava possibles models narratius, ficant-se amb autors concrets o no sé com ho fa aquest o com ho fa l'altre. No és un llibre amb pretensions universitàries de classes doctorals i tot això, sinó doncs és una mica potser aquest diàleg que fem servir a les escoles per intentar que s'entenguin algunes coses i la gent no es trobi tan sola en aquest procés d'escriure, no? És la gran veritat de quan escrius històries. De fet, l'obligació professional que tenim és l'única, és fer que el lector tot allò s'ho cregui, ho visqui i que no li importi si és veritat o no, diguem-ne, fora. La idea que molta gent diu, bueno, escriure allò que em va passar. Allò que em va passar està molt bé, però si tinguéssiu la capacitat de gravar amb una gravadora tot allò que em va passar i escriure-ho, no tindria cap interès. Perquè aquí el que importa és com expliques allò que em va passar. Estem en una època en què sembla que hi ha una gran necessitat d'expressar-se. Això és positiu. Tant pot ser en pintura, com en música, com en literatura. I realment és curiós que molta gent que s'acosta a les escoles d'escriptura, la pràctica, que sigui l'arquitecte, sigui el bomber, o sigui el metge, el que sigui, està supeditat a uns sistemes que hi ha una parcel·la de llibertat personal que no es treballa tota la vida. Llavors, les escoles, almenys l'experiència que tenim, és que és gent doncs, molt solvent en la seva professionalitat, però que necessita aquesta persona d'expressar-se. Estem realment en l'imperi audiovisual, i llavors el qui vulgui escriure i vendre o fer-se conèixer, sembla que està obligat a fer una literatura doncs això, diguem-ne, no? En sentit d'acció, en el sentit de que no pots fer moltes reflexions i fer pàgines de descripcions o pàgines de filosòfiques i tot plegat, no? Que, bueno, és el signe del temps, no dic, per mi és més dolent, però bueno, és el que hi ha. Isidre Grau ha guanyat alguns dels guardons literaris més importants de Catalunya, com el Premi Sant Jordi amb els colors de l'aigua, i ha destacat com a narrador de conte i novel·la, però també per la seva vessant docent a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barceloní i els assajos L'arquitectura del conte i aquesta La maleta de l'escriptor, una guia de viatges imprescindible si es vol navegar per aigües de creació literària.